El 22 de novembre del 2001 va ser inaugurada la nova seu del Teatre Lliure, batejada com a Teatre Fabià Puigcerver a la ciutat del Teatre de Barcelona, ubicada a Montjuïc, en el recinte antigament ocupat pel Palau d'Agricultura, que havia estat totalment remodelat per la seva nova finalitat. La inauguració es va fer amb la representació de l'òpera La Déu de Lucrècia Borgia, amb música de Carles Santos i text de Joan Francesc Mira. Entre els actors que inauguraven el nou escenari hi havia noms històrics del llibre com Anna Lissalent, Lluís Humà o Jordi Bosch, que van compartir protagonisme amb una 50ena de cantants i 40 músics. L'acte va tenir una gran transcendència política i social i va comptar amb l'assistència dels principals personatges del món de la cultura i la política catalanes.